puta vida real. Marchen al Madrigal, perdeu el nostre equip. Resonen els primers càntics, plens de força i d'il·lusió. L'afició està calpant. De tota vida real, marxem al Madrigal per veure el nostre equip. Resonen els primers càntics, plens de força i d'il·lusió. L'afició està calpant. Per tota vida real, marxem al Madrigal per veure el nostre equip. Resonen els primers càntics, plens de força i d'il·lusió. Bueno, como ya real. Vale, una fila. Estem per presentar els tres jugadors, Álvaro, González, a Santos Borré i a Nicolás Sansone. Són tres jugadors que ja han jugat en el Villarreal, menys Álvaro, que encara no ha debutat, els altres ja els conegueu, però no els havia presentat i els presentem en aquesta temporada, que és una temporada, com vaig dir ja, que és una temporada molt il·lusionant, una temporada que molts clubs d'Europa i molts clubs d'Espanya volgueren estar en la situació que està el Villarreal. Anem a jugar una gran competició, que és l'Europa League, anem a jugar una gran competició, que és la Lliga Espanyola, i una gran competició com és la Copa. Tres competicions molt il·lusionants i que tots just tenim que anar a traure el millor rendiment. Para mí es un placer estar aquí hoy con todos vosotros. Creo que estoy muy ilusionado, he dado un paso adelante en mi carrera. Muchas gracias también al presidente, al club, por hacer el esfuerzo que han hecho por mí. Me hacen sentir importante y bueno, estoy muy feliz de estar aquí. Ojalá os podamos regalar muchas cosas bonitas este año y que yo pueda también disfrutar de ellas. Así que para mí es un placer y encantado de estar aquí. Tus primeras palabras para ellos. Primero que todo, buenas tardes. La verdad, muy contento de estar en un club tan grande como el Villarreal. Un club que me ha recibido muy bien, una gran familia, jugadores de gran nivel que he tenido la oportunidad de conocer y irme acoplando poco a poco. La verdad, quiero dejar lo mejor de mí y que esperen un jugador con mucha entrega, con mucho sacrificio y que quiere lo mejor para esta institución. Perdón por mi español, no hablo perfecto. Pero estoy muy feliz de jugar en el Villarreal. Es un gran equipo, un potencial muy, muy bueno. Y creo que hacemos una buena temporada. ¡En davant, Villarreal!